Jo moltes tardes vaig a la biblioteca. Està entre casa meva i l'escola. Hi ha un espai especial per nens, tot ple de colors i amb prestatges de la nostra mida. Algunes vegades aprofito per fer els deures. O si no en tinc, o ja els he acabat, m'apunto a fer un taller. El que més m'agrada és dibuixar. Els llibres, els CDs i els DVDs te'ls pots emportar a casa uns dies. Si no tenen el que busques, t'ho poden demanar a l'altra biblioteca. Un dia no sabia quin llibre agafar i una noia de la biblioteca em va preguntar què m'agradava i em va recomanar un de molt xulo. El meu cosí viu en un poble que no és massa gran i no té biblioteca. Però cada setmana hi arriba un bibliobús, que és una biblioteca amb rodes. N'hi ha moltíssimes biblioteques i n'hi ha una que és virtual i has d'entrar amb l'ordinador. La biblioteca virtual és com totes les biblioteques juntes. Pots triar les coses que t'agraden i fer una biblioteca a la teva mida, com si ordenessis els teus prestatges. Hi ha diversos personatges. El Bit és l'encarregat d'ordenar la biblioteca virtual. Té una brújula al cap per orientar-se, perquè la biblioteca és virtual i no se sap on acaba. És infinita. El Genius, el Plenius i la Valentina ajuden al Bit.